Avui hem presentat el documental del Samudaripen. Samudaripen, per qui no ho coneixi, és l'holocaust oblidat del poble gitano durant el nazisme. Samudaripen és una paraula de la nostra llengua, la llengua romaneo, que significa assassinat o matança en massa. El documental del Samudaripen es va gravar el 2014 a Polònia, al 70 aniversari del 2 d'agost. El 2 d'agost de l'any 1944, al camp d'Auschwitz-Birkenau quedaven uns 3.000 gitanos i van ser exterminats en una sola nit a les cambres de gas. També aquest documental porta testimonis de supervivents i també trenca una miqueta els estereotips i els prejudicis cap al poble gitano. Per exemple, tenim un grup de dones viatjant i la gent sempre es pensa que nosaltres agafem les dones, no les deixem anar enlloc. Doncs imagina't, dones gitanes viatjant a Polònia, trenca una miqueta l'estereotip. Aquest documental l'any 2014, quan es va gravar, eren 1.000 persones. Era el 70 aniversari, aquest any 2025 hem fet el 80 aniversari. I és fundamental veure aquest documental, sobretot a escoles, universitats, el lloc on ens conviden, perquè la història del poble gitano està invisibilitzada i no està dintre del currículum escolar. Amb els nanos a les escoles no se'ls explica la història del poble gitano dins el nazisme. Tothom es pensa que van ser jueus o de vegades també nombren de passada els republicans o altres col·lectius, però no nombren el poble gitano. I aquest any es té que fer difusió de la història del poble gitano perquè es celebra el 80 aniversari destacaments dels camps de concentració on els gitanos, a l'any 33, ja estaven dintre els camps. I van ser dels últims en sortir. A l'any 45 i a l'any 46 a França encara hi havia gitanos internats dins dels camps de concentració. I també celebrem els 600 anys de l'arribada del poble gitano a lo que és Catalunya, on hem aportat tot. Hem aportat idioma, hem aportat folklore, hem aportat història. Nosaltres, els gitanos, som història viva de Catalunya. Per això és fonamental fer difusió i fer molt incapeu de la història del poble gitano i que la gent ens coneixi, sobretot a les escoles, i de ben petits ja s'ha de fer aquesta pedagogia amb els nanos i trencar aquests estereotips i prejudicis que encara avui en dia segueixen cap al poble gitano de forma negativa.